diferència molt important entre un actor i un còmic. Quan un còmic és bo, no saps si el que t'està explicant és veritat. Quan un actor és bo, no saps si el que et diu és mentida. Eh? Aquesta és la típica merda que no sabeu si he dit alguna cosa profunda o una gilipollada. Deixem-ho així, en l'aire. Jo crec que l'Espanya de les autonomies seria molt diferent si en lloc de café para todos fos jamón para todos, no? O sigui, café para todos sona cutre. Tu dius jamón para todos i tothom sí. Se'n veu que jo no sóc vegà. Tu saps la quinoa que has de menjar per estar gordo sent vegà. Home, és impossible. Amics i amigues, els tios, llegim al lavabo. Llegim quan estem fent caca. Sí, és així, vull dir, noies, accepteu-ho. Quan abans ho interioritzeu, millor anirà per la vostra relació. Estàs bé, estàs bé, estic llegint! Deixa'm! I porta més paper! La qüestió és que hi ha gent que diu, fins a quan puc llegir? Si tens sensibilitat a les cames, pots un capítol més. Als adolescents tu no els hi pots dir, en plan CSI, Grissom, pásale la luz ultravioleta al Quijote, eh? A ver si tiene rastros de varios narradores. No! Tu tanques en un pàrquing a 15 escriptors, sense wifi, sense whisky, perquè els escriptors... La musa, borratxo! Mercè Rodoraimon és una iaia blava que es treu novel·les de la butxaca màgica, eh? Bueno, no us perdeu. Està a l'editor renyant-la i diu Mercè, què és això? I ell, bueno, és una història commovedora sobre la superació d'una mare per protegir els seus fills. És un tema universal. L'editor es queda així i diu, i un dels fills no podia ser zombi? Un minut em duraven a mi les corregudes. El Satisfyer d'Utrera, em deien. I el Turó em mirava, ens miràvem els ulls. I llavors li feia així. Li demanava el compte. Hauríem de prohibir les corregudes de toros. Dius, vale, pues signem un armistici, pau, hi ha pau entre toros i toreros, què passa llavors? S'ha de reconèixer que és una millennial, diguéssim, de les primeres collites de millennial, val? Eh? O sigui que direm més aviat que és una jove amb molta experiència i sobretot amb molta gràcia. Amb tots vosaltres, la Sara Escudero! Soy la bajita del zapeando, la que se ponía el cojín en la silla. Fíjate que hace 3 años que lo dejé y la gente todavía me pregunta ¿y por qué te lo ponías? Digo, por capricho, no te digo. Vamos a ver, que hoy me he puesto un poco de taconcillo, pero mido, palabra de honor, 1,59, que tengo 38. Sé que ahora estáis en casa diciendo, ¡ay, pues no los aparenta! Aquí hay una guarrilla del público, está, sí, se los aparenta, sí, sí, sí. Perdóname, pero soy fan del Puma por el pelo, básicamente. Yo creo que ese señor ya nació con ese pelo. Yo me imagino a su madre, la pobre, en el paritorio diciendo que traigo un kiwi, ¿sabes? Ahí hay algo raro. Que no. Pero me chisco, porque pudiendo hacer las cosas bien, ¿por qué no las haces? Por ejemplo, conduciendo. O sea, ¿tanto cuesta dar una intermitencia cuando vas...? Que yo me ponga hecho una choni dentro del coche. Una intermitencia, en serio, que la dio hasta Albert Rivera para decir que se iba para la derecha, para la derecha, para la derecha. Hola, benvinguts a la secció cultural de 2020, on la gent de Saber i Ganar ens passen les preguntes descartades. Sara Escudero, vamos a ver, ¿qué público es más difícil de hacer reír para ti? ¿La gente mayor o la gente joven? Depende, si la gente joven quiere ahí un humor muy agresivo y muy de ofensa, pues no es mi público, porque yo aunque lo intente, no ofendo. Entonces el mayor entra más a lo mío. ¿La gente mayor después de las pastillas? ¿La gente joven después de las pastillas? En ese caso, cualquiera con pastilla. Martín Pinyol. Ets el típic que a les reunions familiars capta l'atenció o et guardes el teu humor per l'escenari? Jo em guardo l'humor per quan em paguen. Només vull veure bitllets de 100 o quin money man. I a les reunions familiars el que capto l'atenció és perquè menjo massa. Sóc el típic que repeteix 2 i 3 vegades. I la meva dona, i la meva mare, i la meva sogra veuen l'atenció i diuen ja està bé, no? Que els altres encara no ens hem servit. Quan ha començat semblava que el que estava dient era terrible, però cada vegada ha sigut pitjor, oi? Molt bé. Quique García, sobre quin tema, i aquesta és molt difícil perquè és un dels responsables de El Mundo Today, crec que... Bueno, sobre quin tema mai faries un acudit? Em posen
del coronavirus o del nazisme? Jo crec que ja els heu fet tots. Bueno, jo no faig acudits. No sé si has visitat algun cop al Mundo Today. És informació de qualitat. Hoy se celebra en toda España el Día sin Bragas. El gobierno ha presentado este viernes un paquete legislativo que prohibirá a los españoles enseñar el pene en público si mide menos de 20 centímetros. Informarem d'allò que faci falta, del que faci, si és el coronavirus. Yeah. I si hi ha nazis, doncs pues de nazis. I si hi ha nazis amb coronavirus, ho celebrarem? No, tot té un límit. D'acord. Está bien, sabía que hay un límite moral, fins i tot, para el Mundo Today. La ley deja fuera al 98% de los ciudadanos. La teva tarda ideal seria anar a veure un monòleg o una peli de terror. No es pots triar una cosa i després ja bufet lliure en tots dos casos. Llavors, monòleg, evidentment, i menjar mentre estic veient el monòleg. Això em dificultaria riure, però, carai, estaria ben servit. Segurament és millor monologuista que públic de monòlegs, perquè la imatge el diu... És això el que ens ofereix Martín Pinyol. Bé, Quique, ara et toca una d'aquelles preguntes boniques, també. Sense què no podries viure? Sense amor o sense humor? No podria viure sense... Patates. Sense medicina. No podria viure sense medicina. Tinc colesterol. Uh-huh. Per tant, no podria viure sense medicina. Vull dir, és literal, no és cap xiste. L'amor i l'humor em són igual. L'important és la medicina. L'important és la medicina, o sigui, és el més important. I l'Hospital de Bellvitge és el millor PMIC que hi ha, és l'Hospital de Bellvitge. Amb això tot queda dit. Quique García, posant-nos novament al nostre lloc i recordant-nos que per davant de l'humor hi ha la vida.